el dissabte teníem una boda de la filla d'uns amics. Entonces se l'havia anat a València a canviar una roba que havia comprat i no li venia bé i tal. I Amparo, la mamá está en Valencia, ha anat a València sola. Entonces, esperarem un poc, quedarem a casa, quedarem al mòbil, no se fem en ella. Jo estimava oportú no entrar perquè, joder, si no vas a poder reconèixer a la persona també i dur-te una mala imatge. Entonces, evití que entrara el meu fill. O sigui, jo no la vaig veure a la meva dona. Entre todos, juntos, con ese espíritu de ciudadanía, vamos a trabajar para estar con las familias y para solucionar todo aquello que requieran de todos nosotros, de una sociedad que sabe comportarse en momentos críticos, en momentos tristes, en momentos de conmoción, como corresponde, con responsabilidad, con serenidad, con mucha seriedad y todo el mundo trabajando en la tarea y en el papel que nos corresponde. Cotino sí que vino aquí a Torrente y pasó por el tanatorio en la sala donde estábamos nosotros y sí que vino a darnos el pésame, Cotino. A mi hijo le dijo, para lo que me necesites, llamarme, el señor Cotino. Y después cuando vino aquí nos lo volvió a repetir. Había dos salas o tres ocupadas, por las tres pasó, por las tres. Lo que dijo a los demás no lo sé, pero lo que me dijo a mí fue eso, que para lo que fuese, a la hora que fuese y como fuese, que si necesitábamos algo, que tenía una tarjeta personal. De hecho, yo tengo en el teléfono el número personal de Juan Cotino. Així en ma casa està Juan Cotino, en un consellal de l'Ajuntament de Torrent, per veure com estàvem. Me quedaren, que volien vindre, a veure. I la veritat, va ser una reunió que després quan se n'anaren te donares compte de que a lo que havien vengut realment. Els familiars de les víctimes han tardat molt en parlar i contar què passà. Clar, resulta insultant que vaig al que fora conseller d'Agricultura en aquella època, la Mariana de Falla, i actual president de les Corts, Juan Cotino, casa per casa, oferint-los, i fins i tot llocs de treball, a canvi del silenci. Per una banda, estaven oferint un lloc de treball al meu fill i tal. Venien preparats, ells ens coneixien perfectament de qui érem. Sabien que el meu fill tenia la carrera d'AD. Ho sabien tot. I clar, t'ofereixen un puesto de treball i tal. Però després, per una altra banda, te diuen que si s'anem a personar també en el procediment judicial. Entonces, no sé com catalogar esa manera d'apoyar a la gent. A més, en algunes de les víctimes que vam parlar se van sentir raonablement insultades, no? Altra gent no, perquè també hi ha que entendre la situació de cadascú, no? Però sí que efectivament jo crec que la Generalitat ha intentat comprar el silenci de les víctimes, oferint-los llocs de treball, oferint-los compensacions econòmiques, més enllà dels que estaven establertes en el segur de viatgers, amb una pràctica, bueno, jo no sé si diria quasi mafiosa, però... Després me quedarà un dia, 4 o 5 dies o 6 dies, me quedarà per veure si havíem recapacitat respecte a la conversació que vam tindre. Li vaig dir que no me tornarà a quedar per aquest tema, que ja faríem el que estimaríem oportú en aquest moment. El conseller d'Agricultura, per molt beato que siga, vaig a visitar a les famílies, té una explicació, i és una ordre del president de la Generalitat. Hi ha un gabinet de crisi que està composat per Paco Camps, Cotino i Marí Olano, que era el cap dels serveis jurídics, i dissenyen una estratègia política, econòmica i jurídica per a